Benvinguts a Busca'm al bosc. Heu sentit la primavera, com a mamífers que som? És que, clar, la primavera és una cosa que ens afecta a molts nivells. Aquesta és una de les frases que em va copsar més ara fa 20 anys quan estava a la facultat. El nostre professor d'etologia, en Xavier Espadaler, ens va formular aquesta pregunta, no? Heu sentit la primavera? La primavera no només és l'esclat de les fulles, floretes arreu i colors, és també una sensació física, no? L'escalfor del sol a la nostra pell, el fotoperíode positiu, cada vegada més llum, no? L'aire, aquest oratge més càlid de l'estació. També l'energia de la Terra emergeix cap a fora, no? I nosaltres ara mateix tendim a expandir-nos, és un moment d'expansió. Per tant, seria bo que al llarg de tot l'any poguéssim viure cadascuna de les qualitats de les estacions. Des de les qualitats de la primavera, no? Sentir-la plenament, l'estiu, la tardor i l'hivern, per poder viure aquests cicles tan naturals que en aquest món accelerat que vivim doncs, ens estem desconnectant, no? D'aquest cicle natural de la vida. Per tant, jo us convido a aquesta reflexió. Heu sentit la primavera? Us animo a que veniu al bosc o a la ciutat o a qualsevol lloc, però que la sentiu. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc.